Gràcies Salvador per la presentació. I, pff, els companys precedents han deixat el llistó molt alt i la veritat d'això ara fa una mica de, de respecte. Penso que, o jo almenys com, com interpretava aquesta taula rodona, era una visió més introspectiva del que ha estat el procés de treball d'aquest projecte tot fent esment d'aspectes que potser no es coneixen. Ara ja tots sabem què és la intranet a Plec 2.0 Tarragona, sabem quin és el seu contingut, sabem els reptes que suposa la seva utilització, però potser mai tampoc, més enllà dels que hem estat directament implicats, hem entès o hem, o hem conegut què hi ha al darrere des del punt de vista metodològic, des del punt de vista de funcionament, quins han estat els motors que han mogut, que des de baix, com abans es deia, uns, uns companys que tenim en comú una ubicació laboral i una unitat de l'administració, doncs haguéssim estat, diguem-ne, capaços, deixeu-me dir-ho així, de generar una idea, desenvolupar-la, malgrat les dificultats, i arribar a concretar-la en un projecte real, i absolutament pràctic. Eh, jo interpreto així aquesta taula rodona i aquesta és la visió des de la meva perspectiva com a company entusiasta i company moderador en determinats moments d'aquesta de, comunitat. Eh, no tenia massa temps per preparar. sabeu els que em coneixeu que m'agrada bastant el, el folklore informàtic, imatges, vídeos i tal us tinc que reconèixer que no he tingut massa temps per preparar eh, quatre diapositives i, i també que hi havia limitacions perquè coses que se t'acudien després has de passar per una sèrie de requisits que comporten temps i, i utilitzaré una metàfora si aquesta taula de rodona la féssim potser fa 30 anys no tindríem una pantalla aquí al darrere us imagineu el que tindríem per explicar coses? segurament tindríem una pissarra Sembla una pissarra, no? Eh, és, és només metafòric, el que explicaré és com si ho féssim fa 30 anys. Amb això vull incorporar el concepte d'innovació i de què ens aporta la innovació quan li perdem el respecte i la temor a que el canvi des de la innovació pot perseguir i, de fet, assoleix fites de millora a la qualitat de la feina que fem. Començaré només per dir uns antecedents que és mèrit just que no ens oblidem mai. Eh, el primer antecedent eh, seria que, eh, sense la formació que ens ha portat... Sí, perdó, si ho una mica. Sense la formació que ens ha portat l'E Catalunya i el programa Compartim amb alguns companys dels serveis territorials i l'entusiasme que des de fa uns anys hem començat a aplicar-hi o hem desenvolupat a través del programa Compartim, difícilment els serveis territorials de Tarragona hauria estat en condicions de generar aquest projecte. Jo no em cansaré de dir-ho. La exitosa experiència de la COP CIRSO, eh, closa el 2010, amb la redacció com a producte final de la pròpia comunitat del pla estratègic de les polítiques socials d'execució penal, Eh, són l'antecedent i jo crec que el trampolí que va permetre donar-nos confiança per dir això no pot acabar només amb la COP CIRSO independentment de, de l'avatar que pugui tenir la comissió CIRSO com a tal i eh, no podem deixar en paper mullat el pla estratègic que, que ha donat com a resultat. I per tant la idea neix d'aquí, la, eh, la idea de la PLEC 2.0 neix de eh, la fusió viable i pràctica d'algunes de les propostes que es contemplen en aquell pla estratègic que ja ha passat a la història, perquè òbviament és del 2010 i no ha tingut altres vies de desenvolupament, i nosaltres d'alguna manera volíem que allò que sí que realment era viable portar-ho a la pràctica poguéssim desenvolupar. La PLEC no és més que la concreció i el desenvolupament d'alguna de les estratègies contemplades en aquell pla estratègic. Òbviament, el suport eh, dels comandaments, cap i, de, i caps i del departament. Eh, no ha estat una falera de tres o quatre entusiastes eh, i si hagués estat només això no hauria estat possible. Per tant, d'alguna forma, eh, tota l'estructura eh, de comandament de, de, eh, del departament doncs, ha estat al costat de la idea des del principi, estimulant-la en la, en la manera del possible. Dits aquests antecedents, sí que eh, un, una pincellada sobre dades de l'activitat de la comunitat. Primer la del temps. Ha durat tres anys, eh, del maig del 2012 a avui març del 2015. Eh, normalment les comunitats solen durar el temps en mitges d'un any eh, o d'un curs. Eh, poques comunitats, eh, jo ara no seria capaç de citar cap altra, que tingui una continuïtat per elaborar un producte de tres anys de durada. Això mereixeria diferents explicacions al perquè tant de temps. Jo em quedo amb una, que és la pròpia complexitat i eh, el conjunt de dificultats que havia de superar l'idea per poder convertir-se en una cosa pràctica com, com és avui. Eh... 119 membres a la comunitat. Abans preguntava quants companys som al Servei Territorial i em deien 115, dic, bueno, perfecte, no m'equivoco. Universal. Tothom ha estat incorporat, cadascú al seu nivell, cadascú a la seva manera, cadascú amb les seves inquietuds, però ha estat absolutament universal. Tots els companys dels Serveis Territorials de Justícia de Tarragona han estat membres de la pròpia comunitat la comunitat ha treballat en diferents moments i en diferents propòsits fins a nou eines de treball col·laboratiu. Apunto aquí només les dades. Les dades són activitats. Eh, activitat eh, és la interpretació de tant d'aportacions com de consultes. És a dir, cada cop que alguna persona entra a la Catalunya entra amb en una de les eines eh, que ens dota a Catalunya i fa alguna activitat, encara que només sigui fer la lectura d'un post o la lectura de qualsevol event que eh, estigui dins de, dins de la plataforma. Les eines principalment més utilitzades han estat l'e-bloc i l'e-fòrum, amb 1.212 activitats eh, en el primer cas i 1.827 en el segon el wiki amb 223 activitats i el calendari amb 116. Eh, processos participatius és una eina molt poc utilitzada en el programa Compartim. Jo crec que només ho ha fet servir la COP CIRSO i, i la PLEC. És una eina de consulta eh, plural en la que tothom d'una forma molt simple pot pronunciar-se sense haver de redactar i sense haver de fer escrit literari pronunciar-se sobre determinades qüestions que, que puguin ser d'interès i que la pròpia eina després permet eh, fer estadística i tabular resultats. S'han fet dos processos participatius amb el 50% de participació dels membres de la comunitat. És a dir, hi ha hagut 50-60 persones que han opinat sobre alguna cosa que després s'ha hagut de decidir. Eh, Democràticament, majoria eh, absoluta. Els eh, documents, eh, el repositori consta de 1.259, 189 imatges i 116 events de, de calendari. Sense ser una activitat des, despampanant, en el sentit que eh, hagi trencat mollos de participació, sí que és cert que està per sobre de l'estàndard en aquest tipus de treballs de col·laboratius. Eh, el que la gent experta eh, diu quin és l'estàndard de participació dels membres d'una comunitat del coneixement, eh, tot i no ser despampanant la participació que hem tingut i de vegades doncs, eh, hem lamentat la baixa participació, sí que des del punt de vista del paràmetre d'estandardització estem per sobre. En total, 4.515 consultes, consultes, activitats, és a dir, al llarg d'aquest període de temps, de vegades participant, aportant coses, informació, eh, coneixement, opinió, d'altres vegades només per consultar el que opinen d'altres, hi ha hagut 4.515 accessos i 311 aportacions. I ara eh, només anunciaré el que des del meu punt de vista són les fortaleses que expliquen eh, el que avui estem fent aquí i també esmentaré les debilitats que hem pogut patir durant aquests tres anys. La primera fortalesa és l'entusiasme per la millora de la feina. Deixeu-me dir, a mi m'ha faltat eh, trobar en les intervencions anteriors aquest entusiasme per la feina no és perquè ens sentim més feliços amb el company del costat, que també, no és perquè aspirem a tenir millor nòmina final de mes que possiblement també, no és perquè ens sentim més realitzats professionalment que també, sinó que jo crec que en el fons hi ha, hi ha un entusiasme compartit en donar sentit a la nostra feina des del punt de vista de per què serveix el que nosaltres fem. I és posar l'accent i posar la mirada en l'usuari destinatari dels nostres serveis. Jo crec que aquest ha estat un motor que, tot i que no s'ha esmentat eh, al llarg d'aquest temps, eh, ha estat, diguem-ne, d'impulsor de, diguem de l'esforç de que després ha fet. Les millores, la innovació, que després en parlarem segurament, eh, tenen una justificació, i la justificació és que oferim millor servei del que oferim. La disposició a compartir eh, és una qüestió d'actitud... Eh, hem pogut comprovar durant aquest temps que els que hem estat liderant el projecte i i, i els que us heu anat integrant en diferents moments de diferent manera, eh, sempre s'han mostrat aquesta disposició a compartir el que faig, a no tenir vergonya del que faig, a no haver d'amagar el que estic fent, al contrari, el sentir-me satisfet de poder compartir allò que estic fent encara que no estigui del tot ben fet i encara que sigui criticable, perquè des d'aquesta crítica ho podré millorar. Sense aquesta actitud, un projecte col·laboratiu no pot funcionar. Eh, confiança professionals i institució. Eh, la idea, ja ho direm més endavant també, de forma molt breu, és, era molt difícil de visualitzar. Però alguna dosi de confiança per part de la resta de companys, eh, confiança col·lectiva, i alguna mena de confiança institucional hi havia una idea difícil d'explicar i difícil de visionar com perquè s'hagin donat les condicions de poder tirar endavant. Passió per la innovació. S'ha parlat ja molt avui del canvi, jo no m'extendré. Si no entenem el canvi eh, i ens apassionem perquè des del canvi podem millorar les coses, difícilment eh, això hauria tirat endavant. Lideratge. Aquest tipus de projectes necessiten lideratge. democratització, a mi m'agrada i ho poso com a exemple, jo sóc tècnic eh, diguem-ne de trinxera estic al carrer cada dia treballant amb els meus menors i no he trobat cap diferència en cap dels companys amb els que he compartit el projecte, fossin tècnics com jo, fossin caps superiors orgànicament a les meves funcions o, siguin, o fossin supercaps eh, dins de l'escalafó eh? eh, sempre eh, m'he pogut sentir com un més del projecte i he sentit els de més com un igual que jo en aquest projecte. I això per mi eh, és una mostra de democratització de l'administració pública. Eh? Quan no es té tan en compte la qüestió de l'organigrama i la qüestió de la jerarquia, sinó que es té més en compte la qüestió de les actituds, les eh, aptituds professionals i, i, i tal vegada doncs, el talent. Eh, jo penso que aquesta ha estat una peça clau, la tenacitat, perseverància, malgrat les dificultats, durant tres anys hem, anut, hem anat salvant dificultats per poder vèncer-ho. El sentit de pertinença, bueno, eh, jo crec que això ens ha ajudat, aquest projecte ens ha ajudat a que els serveis territorials tinguem una cara comuna i compartida, eh? abans podíem compartir doncs, el membret, però eh, moltes vegades eh, no compartíem res més que això. La transversalitat. Eh, una de, jo crec que una de les grans virtuts, això no està a la d'un equip ni d'una unitat, des del principi vam tenir clar que aquest projecte seria viable si, eh, si eh, formava part de tot el conjunt dels serveis territorials. Però també hem tingut debilitats. Resistències al canvi, eh, internes i externes. Internes vull dir entre nosaltres mateixos, de vegades, Ferran Feiesment, resistim a canviar coses que entenem que ja, ja ens sentim prou còmodes de fer-les com les estem fent ara i ens costa molt de canviar. I també externes, eh? Moltes vegades podíem tenir la sensació de que des de fora se, eh, es podia opinar, dir, però eh, què volen canviar aquests? Per què volen canviar això? Si si ja les coses estan com estan. Eh, limitacions de coneixements instrumentals. No hi ha canvi si no es trenquen les barreres al coneixement i a la superació i a la descoberta de nous coneixements. I de vegades ens aturem. Abans havia una diapositiva... Eh, eh no autoritzat, eh, quan la diapositiva aquella de la compartim, i algú deia, i la gent tira enrere, molt bé si no, si no superem les limitacions instrumentals, difícilment podrem acabar de fer el canvi. Limitacions tecnològiques i econòmiques. No sempre la tecnologia ens ha donat resposta al que preteníem i no sempre hem disposat dels recursos econòmics suficients com per poder tirar-ho endavant. Sobrecàrrega dissuasiva. Aquest tipus de projectes, a tots els que hem participat, a tots els serveis territorials, ens suposava una sobrecàrrega de feina dificultat per visualitzar beneficis. Eh, ha estat constant aquesta debilitat des del principi. Costava molt d'explicar el que preteníem, eh? fins ara que ja ho tenim. Reptes, dos reptes que crec que tenim tots, eh? Eh, ser permeables als avenços tecnològics i a l'adaptació d'aquests a la millora contínua de la nostra tasca. No ens ha de fer por el canvi i, sobretot, Entendre que des de la tecnologia aquest canvi és molt més fàcil i molt més ràpid i eficaç. Fer créixer i consolidar, això sí, imprescindible, fer créixer i consolidar la cultura del treball cooperatiu, és a dir, la informació, la comunicació, la transparència, l'eficàcia, des dels serveis territorials de justícia, i no ens oblidem, per una raó, per oferir millor servei als usuaris destinataris de la nostra tasca. Eh em diuen que acabi molt ràpid, eh, però aquesta diapositiva, Salvador, m'has de permetre. Eh, crec que és el moment per fer aquests reconeixements. Al centre d'estudis, en Jesús i a la unitat de nous programes formatius, per donar-nos accés a l'aprenentatge i a la pràctica del treball compartit que hem après de la seva mà i a descobrir-nos les possibilitats de les noves tecnologies al servei de la nostra feina pública. Gràcies al Servei de Difusió i a l'Àrea TIC, sobretot en la fase final de la comunitat per la seva imprescindible i necessària col·laboració a la fase final del projecte. Els successius directors dels serveis territorials, el Ramon, la Dolors, la Batista, per la confiança i l'impuls que tots tres han donat al projecte des del seu inici els companys entusiastes, coordinadors, moderadors de la COP pel seu entusiasme i treball tenàs en conduir el projecte. A tots els companys que han fet confiança i participat de, amablement en el desenvolupament dels treballs. Ho tinc que dir jo perquè no crec que ningú s'atreveixi a dir-ho. En Salvador. Veritable motor Ja, crec que ja en té prou. Eh, el projecte ple que està en marxa encara tenim moltes dificultats a superar, però tenim moltes fortaleses per continuar transformant. Gràcies. Gràcies.